Cerdanya veu amb preocupació les mesures que estudia el govern francès, que podrien comportar la privatització del tren groc o fins i tot el seu tancament. En declaracions a la premsa de la Catalunya Nord, el president de la regió Llenguadoc-Rosselló, Christian Bourquin, assegurava fa pocs dies que si no hi ha prou diners per mantenir en condicions les seves infraestructures, el futur del tren groc és incert. Tot el material, tant les vies com els combois, s'han quedat obsolets i el govern francès assegura que no té diners per fer la inversió que caldria per posar al dia la infraestructura. És per això que no descarta privatitzar-lo i que, per tant, sigui una empresa la que se'n faci càrrec o, en el pitjor dels casos, tancar-lo. El tren groc, que uneix Vilafranca de Conflent amb la Tor de Querol, és el principal reclam turístic de l'Alta Cerdanya. Tot i això, és també un dels productes més demanats a l'Oficina de Turisme de la Baixa Cerdanya pels visitants provinents del Principat de Catalunya. Dins del rànquing de les demandes és la que ocupa el número 6, i per tant és una demanda important, i el que és més interessant és que és un complement molt important al fet de viure una experiència de vacances a la Cerdanya. Doncs si és el tren groc a dintre, acostuma a ser una bona alternativa per oferir al client. Ajuda a complementar, no és suficient, com ja sabem, vendre solament un allotjament, sinó que un allotjament porta implícita moltes més coses, no? I moltes d'elles de tipus ludicultural, com és el tren groc, no? Tenim que pensar també que el tren groc doncs, té com a destí final Vilafranca de Conflent, que és una ciutat molt bonica, catalogada com a Patrimoni de la Humanitat. Per tant, hi ha aquest tàndem, excursió en tren i visita a la ciutat de Vilafranca, ningú ho deixa indiferent i és un recurs turístic de molt bon aprofitar per nosaltres. El tren groc es va estrenar l'any 1910 per unir Montlluís amb el Baix Conflent i el Rosselló i el 1927 es va allargar fins a la Tor de Querol. A banda de la seva vessant turística, al llarg d'aquests anys ha mantingut també la catalogació de tren de passatgers i de servei públic.